La Casa Barbé i a la Garriga es va convertir en el menjador pels oficials del camp d'aviació durant la Guerra Civil. És un dels punts per on ha passat la visita guiada que s'ha fet aquest dissabte en el marc de les jornades modernistes. Una ruta que aquest any se centrava en trobar els punts de contacte entre aquest moviment artístic que va estar a cavall entre els segles XIX i XX i la Guerra Civil. Tant el modernisme com la Guerra Civil van tenir un pes molt important aquí a la Garriga i, a més, les seves històries es van entrecreuar durant els anys de la Guerra Civil d'una manera molt específica. És a dir, tot el que era la Garriga residencial amb tots els seus edificis es va transformar i es van reconvertir els seus usos. I, per tant, moltes torres d'estiuets i altres espais es van fer servir per acollir refugiats, magatzems, menjadors dels oficials... I és que l'arribada de la burgesia barcelonina i la transformació del municipi es va trencar l'estiu de 1936. Alguns dels punts del modernisme van començar a ser ocupats per soldats, refugiats, hospitals, sindicats, partits polítics, indústries de guerra i locals populars. Aquests canvis d'usos es van veure, per exemple, a l'Hospital Asil o a la Torre del Padró, que es van convertir en hospitals de convalescents, i també al Patronat i la Torre dels Ocells, que van acollir nens. La visita ha servit per conèixer millor la història local. Em crida l'atenció les jornades que s'organitzen aquí i bueno, una mica per conèixer també el poble i bueno, per fer un al matí amb els amics, doncs és una bona opció. No? Fa molta gràcia fer aquestes visites per conèixer el poble i la història. És interessant, sí, sí. La visita ha anat a càrrec del Centre de Visitants de la Garriga, que han explicat les històries creuades que es van generar per culpa del conflicte.